Benvingut, benvinguda al Cuida't d'avui. A la càpsula d'avui necessitarem algunes coses. Una alfombreta, una esterilla de ioga, un oli essencial que sàpigues que va bé per l'expectoració, per la respiració, bé sigui algun eucalipto, algun avet o alguna sinèrgia que tinguis, com l'RC, per exemple. I si no tens cap d'aquests, saps que la lavanda és una possibilitat que sempre li podem demanar, no? Que ens ajudi en allò que volem treballar. Si creus que és necessari també per tu, pots agafar una mica d'oli vegetal i mentre el busques t'explico què farem. Et prepararàs aquest oli essencial en la mà i el posaràs a diferents llocs. Una a sobre del costat del nas, abans d'arribar a la zona de l'ull, cap avall, als costats, cap a les fosses nasals, les narius, i un cop hagis fet aquesta part del costat del tabic, baixes i vas a la zona de les entrades dels orificis. I després, amb la mà, amb el palmell de la mà on tinguis l'oli, baixes per fora el coll, laringe, faringe, direcció a l'esternón, al pit, buscant tot l'espai del pulmó i diafragma. Si t'arribes bé pels costats, inclús una mica per darrere també. I farem dues postures, hi haurà dues postures a la proposta d'avui, a la càpsula d'avui. Una serà estirada d'esquena a terra, el cap també, els braços aniran movent-se per diferents llocs del tronc i després ens assentarem. Un cop tinguis aplicat aquest oli, et deixo uns instants perquè facis aquesta acció. Un cop els tinguis ben repartit, t'estiraràs d'esquena a terra, no serà més que uns 4 minuts. Si creus que necessites un suport darrere del cap, li poses i deixaràs esquena ben recolzada a terra. Els genolls estan flexionats, els peus estan a terra. I abans de continuar, deixes uns moments per establir aquesta posició i aproparàs les mans i inhalaràs aquest oli que has estat utilitzant. I et deixes aquí uns instants de silenci. Després d'aquestes inspiracions, amb aquesta olor que entra cap a dins del teu nas i el teu sistema límbic, et disposes a començar o a continuar i deixarem els palmells de les mans a prop de la zona abdominal en contacte en el propi cos. Els colzes queden ben recolzats al terra, que espatlles quedin relaxades, el cap també, la zona de la nuca, i queda't quieta en aquesta posició. Observa el contacte del cap al terra o al coixinet que hagis posat. Deixa anar tot el pes d'aquest cap. Observa la zona de la nuca, que estigui ben col·locada, ben recolzada, i sent a darrere els escàpules que les espatlles es relaxen, que l'articulació de l'espatlla està relaxada. Els colzes tenen el contacte amb el terra, les mans, el ventre, però que les articulacions i musculatura estiguin afluixades. Observa en el rostre una expressió serena i fixa la mirada, observa l'entrada i sortida
de l'aire pel nas. I com a bona observadora, adona't de com entra l'aire per cada una de les narius. Si detectes que una està més oberta que l'altra, no li posis judici, simplement observa. Adona't com entra l'aire cap a dins del coll, cap al pit, al pulmó. Fixa't ara les següents respiracions, com frega l'aire a l'entrar cap a dins el coll. No cal fer cap contracció de glotis, simplement observa com entra. I adona't de que les dents no estiguin apretades, la llengua tova dins la boca. Adona't ara al moviment de la zona clavicular. A vegades veiem aquest moviment quan ja tenim tota la caixa toràcica plena i encara hi cap una mica més d'aire, i en aquest acabar d'omplir una mica més d'aire és quan detectem aquest moviment, aquesta expansió de la zona clavicular. No facis cap esforç, simplement observa. Quan treus l'aire, abandona tot el pes del cos. Porta ara les mans a la zona toràcica, pels costats, a les costelles, els colzes segueixen a terra. I deixa que les següents respiracions, l'atenció, l'energia, la consciència vagi aquí, aquest espai del pulmó. I de nou baixem les mans a la zona de ventre. Pots deixar, si vols, una més amunt, cap a la part més superior de l'abdomen i l'altra més sota del melic. I això t'ajudarà també a detectar la sensació del pulmó. I anem a deixar ara que la respiració sigui ben profunda i que en aquesta profunditat de respiració hi hagi un lleuger moviment de la zona abdominal. Anem ara a enllaçar la respiració, fent respiració completa iògica, sentint com entra i s'omple tot el teu pulmó. I com es buida. La posició ben estable, ben relaxada. I et fixes en tot l'interior, el teu pulmó, i com es buida.
Adona't que la mandíbula, espatlles, tronc, cames estigui ben relaxada. I tot l'enfoc, tota la concentració en la sensació de la respiració. Busquem una respiració profunda, però no busquem tensió ni un sobreesforç. Busquem moviment conscient, però no exigència. Recorda que amb el ioga busquem un camí, un procés que per repetició es va evolucionant, va augmentant la capacitat i sobretot hi ha aquest treball de flexibilitat, de reconèixer els propis límits i d'anar permetent que es vagin desfent amb la pràctica. Fes 3 respiracions completes més des d'aquest enfoc, des d'aquesta mirada. A les següents respiracions seguirem fent la respiració iògica completa i vull que comptis 4, 4, 4, 4. Inspires 4, retens 4, expulses 4, retens en pulmó buit 4. Comences. Acaba la volta i deixa la respiració espontània uns instants. Canvies la posició i t'assentes, si sols fer-ho amb un coixí o si ho fas en una cadira. T'acomodes en la següent postura. En aquests primers instants deixa la respiració absolutament espontània. Busques verticalitat a la columna. Relaxa el cap, sense apretar dents, espatlles, colzes. Deixa les mans en una posició estable a prop de les cuixes o genolls. I busca una bona i confortable postura.
I en aquí farem una respiració 4, 4, 8, 4. Inspiro 4, retenc 4, trec l'aire 8, retenc en pulmó 8, 4. I segueixo. Inspiro, retenc 4, expiro 8, retenc en pulmó 8, 4. I acabes aquesta volta que estiguis fent i deixes la respiració espontània. Observa com estàs ara. Sigues conscient de l'espai que ocupes en aquesta sala. Observa des del nas a tot el teu pulmó. Fes una inspiració més externa, deixant que la caixa toràcica s'infli, s'ompli. I vas a poc sortint de la immobilitat i adona't com de manera natural, amorosa, es va augmentant la capacitat després de tota una setmana de posar un foc o una intenció en ella. Et proposo que segueixis aquest cap de setmana en espais naturals, assentat, esperant alguna cua, caminant. Posa tota la plena intenció a la respiració, més ràpida, més lenta, buscant més relaxació, buscant més activació. I seguim. Gràcies per la confiança.